El PSPB-PSOE Algemessinenc ha presentat el seu programa de comerç i indústria per a les properes eleccions municipals. Els socialistes d'Algemesí han presentat el seu programa d'indústria i comerç amb un acte obert a tots els ciutadans que va tindre lloc al Casino Liberal. Des del PSPB llançaren les seues propostes econòmiques amb les que asseguren pretenen recuperar el comerç i la indústria de la ciutat. Partim de la base que al Algemesí tenim un 31% d'atur, conegut les xifres del mes de març. És una barbaritat, un 31% d'atur, i això és un indicador clar de que el que necessita la nostra indústria, el nostre comerç i, en definitiva, la nostra economia és una revitalització. És a dir, hem d'injectar diners públics per a que, gastant-se entrellat, servisquen per a que les empreses funcionen millor, per a que els comerços augmenten les seues vendes, per a que tinguin més ingressos i, per tant, que puguen crear llocs d'ocupació. El que volem fer és el centre d'Algemesí, els dos centres comercials que tenim, la zona del Mercat i Rodalies i la zona del carrer Albalat, convertir-los en el que seria un centre comercial urbà, com s'ha fet en altres ciutats, com per exemple Gandia. És a dir, nosaltres fugim de les grans superfícies tradicionals, com els centres comercials on hi ha cinema i demés, i el que apostem és per donar una injecció d'impuls a les botigues tradicionals del nostre municipi i convertir i transformar aquests entorns en el que seria un centre comercial urbà, facilitant el pas dels vianants i els ciclistes més que dels vehicles, peatonalitzant progressivament les zones, fent una imatge que siga identificativa, fer les papereres iguals, els senderers iguals, les ceres i les voreres iguals, etc. Tot per afavorir que siga una invitació a entrar en les botigues del nostre poble. Al mateix temps, sabem que estem en el món de les tecnologies i volem fer també el mateix centre comercial però virtual. És a dir, volem crear una pàgina web on estiguen tots els comerços i totes les botigues del poble que ho desitgen per a que el veí, des de sa casa i només en una compra i en un pagament, pugui comprar una samarreta o un quilo de carn i en el mateix repartiment rebreu el mateix dia tot en sa casa. És a dir, és una manera de revitalitzar el nostre comerç i gastant els recursos municipals per a poder aconseguir-ho. Entre les diferents propostes, els socialistes destacaren dues actuacions per convertir Algemesí en el centre comercial més rellevant de la Ribera, amb actuacions de reordenació urbana a la zona de la plaça del Mercat i carrer Albalat. A més, pretenen crear Algemesí 2020 Horitzó Industrial, una oficina especialitzada en assessorar als emprenedors, autònoms, pimes i empreses, així com dinamitzar l'ús de l'edifici polivalent. Pel que fa a la industrialització, els socialistes volen omplir les parcel·les buides de diferents polígons industrials amb facilitats als empresaris.